Benvinguts a Un Art. Què és un art? Un art és el nou podcast on parlarem de teatre, cinema, exposicions, de llibres i a més tindrem una entrevista amb un actor, una actriu, una directora, un escultor, una comissària i parlarem de coses que ens agraden. Per què? Perquè un art el que fa és difondre cultura. Comencem! Bon any, i avui comencem, Un Art comença amb una nova secció, amb una secció de joves talents. I avui tenim amb nosaltres, començant aquesta nova secció, amb Daniela Godell. Gràcies, Daniela, per estar aquí amb nosaltres, benvinguda. I aquesta secció anirà de joves talents, de gent amb molta creativitat, amb moltes ganes, amb moltes ganes de difondre cultura, de fer cultura i de tirar endavant. I això ens entusiasma. Així que, benvinguda. Qui és Daniela Godell? Doncs la Daniela, de ben petita, va començar a explicar històries, a crear històries, a fer les seves animacions. I llavors va estudiar el 2017 a l'École Nationale Supérieure d'Animació a París, en el curs d'animació. I a més, després se'n va anar a Valence, que va ser especialitzada en direcció d'animació. Quan va fer els curs, ja van començar a caure premis. Quins curs van fer? Limones, calçots, flip-flop, el Floralinguis, i ara tenim un curs, ja té un curs que està a Animacom, a Bilbao, que en aquest curs que acaba de fer. Llavors, ara felicitats, ara ens explicaràs una mica, però Limones també va guanyar el Premi Jurat del millor curtmetratge de Filmotion el 2019, però no sols acaba aquí amb els curts, sinó que a més el que fa és escriure llibres i il·lustra llibres. I aquests llibres també donen la casualitat, la seva feina, que és fantàstica, guanya premis, com el de Gardinela i el gran viaje. Aquí la Daniela ens explica que tenia moltes ganes d'explicar i escriure tot el tema de la migració positiva, d'una manera positiva i universal, on també ens parla de la llar i de la família. I després aquest llibre va ser seleccionat per al White Ravens 2023. Què és el White Ravens? El White Ravens és un catàleg de 200 llibres seleccionats de 57 països i està traduït en 37 llengües, on 20 persones especialistes en el jurat, especialistes en literatura infantil i juvenil, miren una sèrie de característiques com la tècnica, la innovació artística, també l'estil literari i el disseny. I la Daniela entra aquest llibre en el White Ravens 2023. Felicitats! Gràcies. Escolta, enhorabona. I, a veure, explica'ns quins projectes, perquè el teu també és amb molt entusiasme, has trobat un camí que realment ja t'estan sortint molts premis i estàs recomanada, vas a molts festivals. Explica'ns els teus projectes i les teves coses. Sí, llavors jo tinc les meves dues pràctiques, que són la d'il·lustració i d'animació, que s'alimenten una altra. Quan faig un curtmetratge m'agrada fer un llibre després, o m'ajuda un poc a sortir del curtmetratge, que és molt intensiu com treball fer curtmetratges d'animació. Llavors, en l'animació, jo l'última cosa que vaig fer és un curtmetratge al final d'aquesta escola de 2 anys a Valence, que es diu Tonada de la golondrina, i és una història de 4 minuts d'un personatge que surt d'una floresta i que surt d'un estat un poc depressiu, un poc ansiogen, per sortir i redescobrir-se a si mateix. I està basat en una cançó que vaig escriure, que vaig treballar amb un compositor veneçolà per fer tota aquesta música, que és el fil conductor d'aquests curtmetratges. I ara mateix estic fent un curtmetratge per la televisió francesa, a Nantes, i també té una relació amb la literatura, perquè està basat en la primera pàgina d'un llibre, un conte francès vell del segle XVII, que es diu L'ocell blau,
I estic amb 10 altres directors i directores que cadascun està fent aquest projecte al seu curtmetratge, i és un curtmetratge que sortirà l'any que ve en la televisió francesa. I en l'àmbit dels llibres, el primer que vaig fer és Gardiner el Gran Viaje, que vaig escriure, vaig il·lustrar i vaig fer durant el Covid, que tenia temps i era una història que volia molt contar. I Adivina los Beatles, que és una història que vaig fer a la meva germana, i llavors aquest llibre té una història molt divertida i molt maca, molt preciosa, que ens agradaria molt que ens l'expliquessis, Llavors, a la meva germana encantaven i l'encanten els Beatles. Quan ella tenia 15 anys vam anar de viatge a Liverpool, les dues, per a ella visitar, i per al seu cumpleaños de 15 anys vaig fer un regal que era il·lustrar-li a les cançons dels Beatles, però que fos com un joc, com un puzzle. I ella tenia les il·lustracions i tenia que adivinar la cançó. I la meva mare va pensar que seria un llibre perfecte. L'editorial Llibre Albedrío li va encantar, Gemma, que és la de l'editorial, li va encantar la idea, i jo vaig pensar la millor persona per escriure aquest conte, aquest llibre, és la meva germana. I ella va escriure el text, jo vaig fer algunes noves il·lustracions, i aquí tenim el llibre, que és un llibre ideal per a les persones que li encanten els Beatles, per a les persones que estan descobrint, perquè és un joc, i sí. No, un joc i amb unes il·lustracions meravelloses teves, que realment nosaltres hem jugat, nosaltres hem jugat a casa i realment està molt bé, està molt ben pensat. Les il·lustracions amb compàs per les adivinalles, per adivinar aquella cançó, realment està molt bé. Doncs escolta, fantàstic, quants projectes, quina alegria, quina vitalitat. Escolta, nosaltres aquí a UNAR el que fem és recomanar coses que ens agraden. Llavors, Daniela, quina pel·lícula ens podries recomanar? Llavors, l'última pel·lícula que vaig veure que em va agradar molt és d'animació, i és per un director australià que té una filmografia molt ascendida, molt bonica, i l'última pel·lícula que va sortir ara recentment, es diu Memoir of a Snail, i en català m'imagino que serà Memòria d'un cargol, i és la història d'una noia, va de la seva infància i conta tota la seva vida, que li encanten els cargols i és una mica diferent com persona, té un por d'un poc de tot, i té el seu germà. I és una història que els personatges d'aquest director sempre tenen vides molt difícils, i es veu els colors de les seves pel·lícules refleix aquesta cosa, però és una història de progressió i de conèixer a si mateix, i és molt única. Que bé, que bé. I a veure, i de sèries? Tens alguna sèrie que ens podries recomanar? Les sèries, jo fa 2 anys vaig veure un llargmetratge a un festival d'animació internacional a França, i era un llargmetratge català que es deia Heavies Tendres, de Heavy Metal Tendres, i em vaig adonar que és una sèrie que es pot trobar a 3CAT, d'episodis de 20 minuts, i a mi i als meus amics ens va encantar aquesta sèrie, aquesta pel·lícula, perquè l'animació, els dibuixos són molt simples, molt minimalistes, no hi ha moltes expressions de cara, però hi ha una tendresa que ve d'aquests dibuixos que és increïble, i es reconta una amistat entre 2 joves dels anys 90 a Barcelona que venen de famílies molt diferents i que fan aquesta amistat basada en l'amor del heavy metal. Que bé! És molt bonica. Que bonic! I, escolta, fantàstica aquestes recomanacions. I de llibres ens podries
Podries recomanar alguna cosa, Daniela? De llibres, recomano els meus llibres. Aquest llibre per a regalar, per als reis i tot, penso que és un regal molt bo. I jo en aquest moment estic llegint Cròniques marcianes de Bradbury, que és un llibre una mica més vell, però que és molt actual, és molt modern i es podria pensar que és ciència-ficció, però és més bé així poètic i una mica filosòfic. I penso que és una molt bona lectura per les persones que no el coneixen. Doncs, Daniela, moltes gràcies per les teves recomanacions, per estar aquí, per començar aquesta nova secció, que realment crec que l'hem encertat, perquè aquesta vitalitat, creativitat que teniu, que tens i de més, això ens ajudarà a seguir fent un art, perquè veiem que el difondre cultura, fer cultura, fer coses interessants, això no para, vull dir, això continua, que això és fantàstic. Doncs escolta, a tots, ara per Reis, Gardinela, El gran viaje i Adivina los Beatles, fantàstic aquí de la Daniela Godel, i a tots vosaltres, si voleu continuar veient les nostres recomanacions, seguiu-nos al YouTube, a l'Insta, a tot arreu, i sobretot, a disfrutar.